Tires una miqueta més la pala enrere i obrim. Vinga, una miqueta més de costat. Perfecte. Sigo. No li donem fort. Dret al revés, eh? Quatre més. Claro. Claro. Buena. Entro. Ahí. Quatre més. Pa. Bien, bien, bien. Una miqueta que s'ha costat de costat, eh? Ahí, perfecte. Bye.
Venga, ¿eh? Cuatro. Paladar. Paladar. Grande. Paladar. Chico tú. Venga, paladar. Ahí. Cuatro últimas.